La major part de l'imaginari sobre Shakespeare crec que estarem d'acord que passa per una calavera o per la frase sé o no sé. I crec que és d'aquests autors que sabem que són tan grans que sovint els lectors amb complexes, com ara la que us parla, aquesta fama que els precedeix, aquesta perdurabilitat en el temps, ens espanta, i parlo només per mi, i ens fa creure que potser, només potser, que no som lectors prou a l'alçada de l'autor. Com en moltes altres coses, l'edat serveix per escombrar-te del damunt molts complexes, i afortunadament la lectura també se'n veu beneficiada. Avui vinc a parlar-vos... Bé, venim jo i tota la meva sorpresa i tota la meva incultura de la meva primera lectura de Shakespeare. Vinc a parlar-vos de Hamlet. En algun moment d'aquest any, perquè ha estat una decisió que vaig prendre aquest any, no és que tingués Shakespeare guardat en un calaixet esperant que li arribés el seu moment, suposo que em pesa per la bona sensació que em va deixar Hamlet de Maggie O'Farrell, i per la curiositat també que em va despertar aquesta novel·la sobre la figura de l'autor, vaig decidir doncs, que encetaria la lectura de Shakespeare. Així que noia té impuls, noia compra llibre que no encaixa gens en la seva zona de confort lectora, noia llegeix obra, noia s'enamora d'obra i ve aquí a donar-vos la brasa amb tot el seu moment fan. Si entrem en matèria, us explicaré que Hamlet, príncep de Dinamarca, és l'obra número 22 que Shakespeare va escriure entre el 1600 i el 1601. I em torno a teurar perquè, mireu, tots aquests pòstits... Tots aquests, aquí... Són frases, passatges i fins i tot pàgines senceres que d'alguna manera em van fer ressonar alguna cosa a dins. I potser aquesta és una de les coses, és un dels punts que més m'ha flipat de Hamlet. I és adonar-me que estic parlant d'un text del segle XVII i que segueix tocant fibres a algú del segle XXI. I ho dic com a lectora que sóc de clàssics. Vull dir, estic acostumada a enfrontar-me a textos del XVIII, del XIX, i que m'arribin i que em sorprenguin i que m'emocionin i tal. Però aquesta consciència de que els sentiments i les realitats d'aquests personatges es puguin assimilar d'alguna manera o es puguin comparar amb el que una persona d'avui en dia pugui veure i creure, em sembla espatarrant. A veure, que em despisto. Centra't, Laura. Hamlet es va basar en una obra de teatre que es deia Ur-Hamlet. Us dic es deia perquè s'ha perdut, però sembla que està bastant clar que l'argument que va crear Shakespeare en aquesta obra, doncs, bevia d'aquella. L'argument, precisament, ja pinta drama. El tema és el rei Hamlet, que és el pare del príncep Hamlet, acaba de morir, i molt poc temps després, el seu germà Claudi, el germà del rei Hamlet, es casa amb la seva vídua, o sigui, amb la vídua del seu germà, o sigui, amb la seva cunyada, que és mare del seu nebot, el príncep Hamlet. En aquest cas és la reina Gertrudis. Doncs just al principi de l'obra, el fantasma del rei Hamlet s'apareix al seu fill Hamlet per explicar-li que la seva mort no ha estat, com tothom es pensa, un accident, sinó que l'han assassinat entre el seu germà Claudi i la seva dona Gertrudis per treure'l del mig, fer-se amb el poder, i el rei Hamlet li demana al seu fill que vengi la seva mort. Aquí comencen els dilemes del príncep Hamlet quan ell comença a buscar la manera de venjar la mort del seu pare i castigar aquesta traïció que han comès el seu tiet i la seva mare. I crec que si bé argumentalment sí que la traïció és el punt de partida, el punt principal de l'argument, trobo que el tema que Shakespeare tracta aquí són les conseqüències que la recerca d'aquesta venjança acaba causant al príncep Hamlet, però també als que l'envolten,
i com aquesta sensació que també a ell l'han traït el transforma completament. A partir d'aquest moment en què el seu pare li demana que el vengi, la personalitat del Hamlet va canviar a poc a poc, com si aquesta traïció i els sentiments que desperta l'anés consumint a poc a poc per dins i l'anés en certa manera matant a ell també a poc a poc. No hem d'oblidar que aquesta traïció de la seva mare i del seu tiet cap al seu pare en certa manera també és una traïció cap a ell. Al final, dues persones properes, estimades, que li han arrabassat al seu pare només per tenir el poder, però a més que el treuen absolutament de la creença que tenia el príncep Hamlet fins aleshores de que la gent era bona, de que tothom és bo i que tothom és com cal. A partir d'aquest moment es va confegint el que serà el nou personatge de Hamlet, els dubtes i les reflexions sobre la traïció i la venjança l'assetgen tan fort, l'ataquen tant, que es va convertint a poc en una persona cínica, amargada, que no sap què és el que ha de fer realment, o ho sap i no, no s'acaba de decidir, no? Perquè també és un personatge molt indecis. Ell no acaba de prendre una decisió sobre el que ha de fer i va actuant una mica sense massa criteri. I crec que la tristesa que en un principi tenia a l'inici de l'obra, el seu pare mort, el seu tiet s'ha casat amb la seva mare, que amb ell doncs potser hagués preferit que haguessin esperat una mica, però bé, cap als estàndards de l'època, doncs que tampoc és una cosa que se surti del normal, doncs aquests fets li provoquen una sensació de desconfiança i la veritat fa que fins i tot renunciï a seguir amb la seva relació d'amor amb Ofèlia, la seva estimada, perquè creu que totes les dones són igual que la seva mare, no? I que també Ofèlia doncs, l'acabarà traint. Ja us he dit que pintava drama i és dramón total, eh? Una de les característiques principals del Hamlet personatge és aquesta indecisió que us deia sobre com venjar-se del seu pare. I a mi confesso que m'ha arribat a posar dels nervis a tanta indecisió i suposo que és una bona cosa, no? Deu voler dir que està molt ben representada, perquè sí que és cert doncs, que ha arribat a treure'm de polleguera donar-li tantes voltes a les coses. Comptat i debatut, tot plegat acaba sent una història tràgica i trista, per si no ho havíeu notat. Total, que molt guai. Que, vull dir, estem parlant, com deia abans, d'una història que ha generat tantes interpretacions i ha servit d'inspiració per a tantes altres històries posteriors que pots entendre el poder que té. I també fa gràcia veure com algunes coses formen part del mite, però no de la realitat de l'obra, no? Una mica allò que es diu sempre de que en cap novel·la de Sherlock Holmes ell diu res que s'assembli a lamentar el meu estimat Watson, no? Doncs aquí una mica igual. Per mi va ser un xoc descobrir que el moment calavera i el moment ser o no ser no són el mateix moment, quan una mica doncs, en l'imaginari popular sempre han anat de la mà. En fi, que això és tot el que us volia explicar a Hamlet. No goso recomanar-la perquè no crec que sigui fàcil de recomanar. Crec que has de voler llegir una obra així per gaudir-la. Jo l'he gaudida moltíssim, però perquè tenia molta curiositat i per això crec que l'he disfrutat tant. De fet, el que sobretot us volia traslladar o explicar ha estat, sobretot és la sorpresa que ha estat per mi, que m'hagi agradat tantíssim, que m'hagi impressionat tant, no? Això sí que m'agradaria que qualsevol que estigués o que estigui ara en la situació que jo estava de pensar doncs que no està preparat per llegir alguna cosa com Shakespeare, que es tregui els complexos del damunt, no? Perquè sí que pot ser que no sigui una obra per tu o que no sigui el moment de llegir-la, però crec que moltes vegades ens fan molt respecte a certs autors i després pots veure que són molt assequibles i que et donen una molt bona estona de lectura. Espero que ni que sigui com a curiositat doncs, us hagi aportat alguna cosa. Si us ha creat una necessitat o una mínima curiositat de llegir Hamlet, repeteixo, no us ho penseu perquè és una obra de teatre que
que impressiona i que es llegeix més fàcilment del que pot semblar. Espero venir molt aviat amb altres lectures i, si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adeu!